Hola, com estem? El Tastallibres ja torna a ser aquí amb vosaltres. I avui us porto unes històries especials, unes històries plenes de màgia, unes històries plenes de misteri, unes històries, com podeu veure, amb una miqueta de fred, perquè suposo que esteu de vacances. Ah, que sí? Ja no teniu escola, podeu descansar i esteu superbé. Doncs per què deu de ser això? Potser perquè arriba Nadal? Sí? Doncs les històries que jo us porto avui són de Nadal, efectivament. I a veure, vosaltres creieu en la màgia del Nadal? Creieu que hi ha coses que són impossibles, però que succeeixen? Sí? Esteu segurs? Doncs mireu, us porto dues històries insòlites, unes històries de Nadal, unes històries per nens de 8 a 108 anys. Sí, m'heu sentit bé, de 8 a 108 anys. I aquestes històries les ha il·lustrat, tinc el llibre aquí, les ha il·lustrat en Chris Mau i les ha escrit en Matt Hein. Què ens expliquen aquestes històries? No, potser abans us explicaré qui és en Matt. En Matt va néixer a Anglaterra l'any 1975. I sabeu què li va passar? Quan tenia uns 20 anys es va posar malalt. Va agafar una depressió molt i molt gran. Com diríem aquí, una depressió de cavall, com sentiu. I per en sortir-se es va dedicar a escriure i a llegir. Així que, gràcies a aquesta malaltia que ell va tenir, ha escrit 4 llibres infantils boníssims i plens de màgia. Començarem per aquest. Un noi anomenat Nadal. El nostre protagonista és en Nicholas. En Nicholas té ni més ni menys que 11 anys. I és un llibre on passa tot el que us sembla impossible, passa en aquest llibre. És ple de màgia, d'aventures, d'elfs, de neus, de més neu, i més neu, i més neu. Sí, com ho heu sentit, neva contínuament aquí. Què us sembla? Mirem com és per dintre? Mireu quines guardes. Uau, un rem. I aquí en Nicholas. Com podeu veure, és un noi molt i molt eixerit, A veure quines il·lustracions més trobarem per aquí. Uau! Més il·lustracions, perquè són unes il·lustracions maquíssimes. Mireu. Que són guapes. Que sí? Amb tots els detalls, I aquí un rem que se'n va. I aquest conte, de moment, s'ha acabat. Però, i el pròxim que us porto? Qui serà la protagonista? O el protagonista? Ho voleu saber? Sí? Doncs, ta-txan! La noia que va salvar el Nadal. Sí, ho heu sentit bé, la noia que va salvar el Nadal. Què deu de passar? Doncs el Nadal està en perill. I sort n'hi ha de la nostra protagonista que salvarà el Nadal. I com ho farà? Ho voleu saber? Voleu que us expliqui alguna cosa més? Sí? Doncs mireu, la nostra protagonista es diu Amèlia i l'Amèlia necessita que el seu desig es faci realitat. Per això li demana a l'únic ésser al món que li pot aconseguir. Però què passarà si hi ha molts problemes del mig? Els elfs i els trolls estan enfadats, els rens cauen del cel i el Nadal corre perill de cancel·lar-se. Com ho heu sentit? L'Amèlia es quedarà sense desig? L'Amèlia es quedarà sense Nadal? L'Amèlia no és una noia normal i corrent. I què deurà passar? Doncs per saber-ho ja ho sabeu. Anem-hi, mireu. Mireu quines guardes, quin gat que té l'Amèlia. Negre, és maquíssim aquest gat, oi? I a veure
Mireu aquí quines moixines que li fa. A veure quines il·lustracions més. Uau! I a veure, què més trobem per aquí? A veure, una de ben grossa estic buscant, a veure si la trobo. Doncs no la trobo. Mireu, aquí també hi ha neu. Hi ha molta i molta màgia. Doncs ja veieu, amb aquests dos llibres tan i tan nadalencs, jo de moment us dic adeu, fins a la propera, d'acord? Ens veiem la setmana que ve amb més i esperem que també amb molta màgia, segur que us agradaran tots. Cuideu-vos molt, que vagi molt bé el tió i passeu-vos-ho molt i molt bé, disfruteu molt i feu molts petons! Ens veiem molt aviat. Adeu, adeu, que vagi bé!